Saber llegir i escriure és una peça clau per al desenvolupament personal i ajudar a donar les eines per a aquesta capacitació lingüística té des de fa quatre anys una cita cada Sant Jordi. Es tracta de la campanya Recicla Cultura. Que els llibres tinguin un impacte, un valor social, perquè a través d'aquest intercanvi que generem, a partir d'una fase de recollida i una fase d'intercanvi el dia de Sant Jordi, els diners que nosaltres recollim serveixen per finançar els nostres cursos d'alfabetització i llengües que impartim aquí a Servei Solidari al barri del Raval. La campanya s'ha convertit en l'aparador de la feina que fa la Fundació Servei Solidari. L'entitat ubicada al Raval imparteix cursos d'alfabetització en castellà o català perquè els consideren claus per a la inserció social dels nouvinguts una autonomia plena que els permeti ser ciutadans actius, ciutadans autònoms i que puguin participar en la societat d'acollida. I al mateix temps volem generar oportunitats per a tots ells. Per tant, lluitem per la igualtat d'oportunitats. Amb aquesta iniciativa, l'any passat es van recaptar 60.000 euros. La teca, i